que veiem més probables per aquest 2025 des de l'estudi. Fins a dia d'avui el minimalisme era l'estil per excel·lència en els nostres espais, però a partir d'ara veurem que aquest anirà desapareixent en mica, perquè ens hem adonat que si tot és minimalista al final acaba perdent caràcter. És per això que començarem a veure formes més arrodonides en el que és temes de columna, passos en formes d'arcs i també el contenidor començarà a prendre més importància en un estil més aviat clàssic, on tornarem a veure motllures tant a sostres com també a parets i fins i tot a sòcols. I seguint dient adeu en aquest minimalisme veurem les formes orgàniques en mobiliari, decoració, com van prenent forma i els anem trobant més sovint en tots els nostres espais. També per això, per aconseguir donar més caràcter a casa nostra i també per fer més memòria del que és les formes orgàniques que podem trobar a la natura. Si fins a dia d'avui el protagonista en quant a color era el blanc, veurem com de mica en mica li anem dient adeu i van apareixent nous colors que formen part tant dels elements de decoració com també d'algunes de les nostres parets o fins i tot rajoles que poden formar part dels nostres espais. Els colors que més veurem seran colors foscos, els colors pastel també els deixem ja endarrere i veurem tonalitats verdoses, blaves, tons marins, colors terracota foscos i això farà també, seguint amb el que dèiem inicialment, que els nostres espais agafin aquest caràcter que volem que tinguin. En quant a distribucions, els espais oberts seguiran sent els estrella i és que sempre des de l'estudi diem que ja estem prou hores fora de casa separats com perquè quan arribem a casa tinguem parets divisòries que ens separin també, És per això que continuarem veient cuines obertes al menjador i sala d'estar i les entrades també començaran a prendre protagonisme d'aquests espais compartits i més oberts. També veurem en habitacions tipus suite com els vestidors i bar acaben unint-se una mica més i el que sí que tancarem són més aviat les zones d'inodors i dutxes. Els espais oberts ens permeten tenir aquesta visió més profunda de l'espai. És per això que si hem de tancar alguns espais, com per exemple despatxos o entrades, fins i tot algú que encara és reticent a tancar cuines, el que farem és utilitzar grans vidrieres amb motllures de fusta o ferro per donar aquesta separació visual, però obtenint aquesta profunditat. I amb aquests espais oberts i compartits, evidentment, les reines seguiran sent les cuines. Unes cuines que fins ara trobàvem amb unes tonalitats més neutres i a partir d'ara començarem a agafar una mica de caràcter. Per exemple, en zones on tinguem columnes i illa, doncs hi haurà combinacions diferents, com per exemple uns acabats en el que són aquestes columnes que parlàvem i en quant a la illa doncs tindrem unes tonalitats diferents. També és cert que el porcelànic, que és el material d'encimera que fins ara es venia usant més, seguirà sent l'estrella perquè a nivell visual obtenim uns acabats de pedres naturals molt bonics i molt ben aconseguits, però en quant a capacitats tècniques del material doncs són molt millors que aquestes pedres, és per això que continuaran sent un dels materials més usats en els sobres d'encimera. I fins aquí la nostra previsió de tendències de 2025. Espero que us hagi agradat i ja sabeu que podeu veure i tenir més